Els préstecs concedits per la banca ètica van créixer prop d'un 20% durant l'any 2012. Malgrat que el sector bancari ha tancat l'aixeta del crèdit, les entitats de finances ètiques han suposat una taula de salvació per al tercer sector. Aquest és el cas de l'empresa badalonina Caltor, que ha tirat endavant la seva tasca social gràcies a la banca ètica. La Guàrdia Urbana ha retirat 500 vehicles de la via pública en el que portem d'any, una xifra que s'ha reduït amb el temps, ja que el 2008 se n'havien retirat més de 1.500. La reforma local que impulsa el govern central ja està en marxa al Congrés. La nova llei popular pretén evitar duplicitats, vol reforçar les diputacions en detriment dels ajuntaments i incentivarà la fusió dels municipis. En esports, els jugadors del Fiat Joventut apel·len a l'orgull de la penya per poder superar el Barça en el derbi d'aquest proper diumenge. Els verdinegres fan una crida a l'afició perquè seran, diuen, una peça clau per intentar donar la sorpresa contra els blaugrana. I la Nissan Mono treballa ja en el projecte de remodelació de la façana de la fàbrica que dona al passeig marítim. Justament aquests dies també s'està acabant una reforma a la sala de destil·lació. De seguida els hi donem tots els detalls. Comencem. Molt bona nit. Des de l'inici de la crisi, les dificultats de la banca tradicional han anat acompanyades d'un creixement sostingut de la banca ètica. I des de l'any 2007, les entitats que operen a Catalunya han multiplicat per 7 els dipòsits d'empreses i particulars, mentre que els préstecs concedits s'han multiplicat per 4,5. De fet, a final del 2012, el volum de l'activitat creditícia de la banca ètica era gairebé 720 milions d'euros. El fet que no hagin tancat l'aixeta del crèdit ha estat clau per a la supervivència d'empreses i entitats amb finalitats socials o mediambientals que havien topat amb les retallades tant en ajudes públiques com en el suport de l'obra social de les caixes d'estalvi. I precisament gràcies al suport de la banca ètica, el Centre Especial de Treball Caltor ha tirat endavant la seva tasca social des de que va néixer ara fa 4 anys. Les càmeres de televisió de Badalona han visitat aquesta empresa de la ciutat per conèixer com ha evolucionat i quins són els seus reptes de futur. Caltor naixia l'any 2009 gràcies al recolzament de l'Institut Català de Finances a través d'un préstec que servia per arrencar l'empresa. Actualment hi treballen 184 persones, de les quals 160 alguna discapacitat intel·lectual. La resta de treballadors són monitors, psicòlegs i assistents socials que s'encarreguen d'assessorar els operaris. Com treballar la feina, de com desenvolupar-se amb els companys, de com desenvolupar-se a casa, dels aspectes més bàsics de la vida diària, no? Perquè creiem que els treballadors amb discapacitat, alguns d'ells, la majoria, tenen uns dèficits importants en aquests aspectes. Llavors, des d'aquí, no només fem formació a nivell de prevenció de riscos, sinó que també fem formació a nivell dels hàbits saludables de la vida diària. Aquesta empresa badalonina ha hagut de recórrer al finançament d'un banc ètic, com és el Triodos Bank, endavant el projecte. Triodos és una entitat que dona tot el seu recolzament i el seu finançament a tots aquells projectes que són de l'àmbit social, cultural i mediambiental. Quan vàrem plantejar a Triodos les nostres necessitats, doncs Triodos d'entrada doncs ja ens va dir que els nostres projectes entraven perfectament dintre del que era la seva filosofia de banc i vàrem rebre doncs el seu recolzament. I és que la banca tradicional va a les portes a moltes empreses del tercer sector que lluitaven per tirar endavant. La banca tradicional era un moment en el qual ens havia tancat les portes, no només a nosaltres, sinó havia tancat les portes en general en el préstec a les empreses i potser en especial amb empreses com les nostres. Amb el finançament aconseguit gràcies a Triodos Bank, el Tor va poder adquirir una nova maquinària que consolidava així la tasca de l'empresa. Vam tenir la possibilitat d'adquirir una maquinària per fer un envasat blister que venia associada a un nou client, una multinacional, i per tant, bé, ens hi vam llançar. Havíem de comprar la maquinària en 50.000 euros i Triodos doncs, ens va apoyar des del primer moment, vam poder comprar la maquinària. Això ens ha representat
doncs, un salt molt important en la facturació. Precisament, els responsables de Caltor han alertat que les subvencions que preveu la llei per als centres especials de treball han disminuït en un 33%, una dada alarmant que pot posar en perill la continuïtat d'aquestes entitats. La presència de la policia de barri als carrers de la ciutat facilita la detecció de vehicles abandonats als carrers. En el que portem d'any, els agents han retirat ja 500 vehicles de la via pública, una xifra que s'ha reduït amb el temps, ja que el 2008 se n'havien retirat més de 1.500. L'abandonament de vehicles preocupa els veïns, ja que en moltes ocasions són ells mateixos els que alerten a la Guàrdia Urbana. Barris com el de Sant Roc, sobretot sota el pont de l'autopista, o la part alta de Martí Pujol, són zones habituals on la Guàrdia Urbana detecta vehicles que es troben abandonats. Els acostumen a ser econòmics, ja que la majoria de propietaris els abandonen perquè no poden fer front al pagament de les avaries o de l'assegurança. Des de la posada en marxa de l'anomenada policia de barri, s'ha intensificat la detecció d'aquest tipus de vehicles. Ajuda para detectar los casos, ajuda para que los preavisos que se ponen y que ustedes puedan ver hoy cómo se hacen, el propietario vea que está incumpliendo la normativa y mueva el coche o guarde el coche en un espacio que no sea público, y eso nos obliga a retirar menos coches de la pública porque incumplen la normativa. También es cierto que la crisis ha provocado un mayor aprovechamiento de los vehículos y por lo tanto la gente ya no deja tanto coche abandonado. Els agents han arribat a retirar fins a un centenar de vehicles al mes. Tot i això, el procediment és lent, ja que primer es deixa un avís al vehicle, després s'intenta contactar amb el propietari i quan aquest no respon al requeriment de la Guàrdia Urbana, procedeixen a retirar-lo del carrer. En moltes ocasions són els mateixos que alerten de cotxes abandonats al carrer perquè els causen molèsties. En principi, un malestar, ¿no? Porque, bueno, si tiene el mismo derecho que otro a estacionar y cuando uno llega cada día a su casa y ve un coche ahí al lado que no se mueve hace semanas o meses, pues como mínimo enfado, ¿no? La grua s'emporta els cotxes abandonats al dipòsit municipal i quan es fan els tràmits corresponents es traslladen al desguàs. Unió Democràtica a Badalona ha manifestat el seu desacord amb el seu company de coalició Convergència i Unió sobre les possibilitats d'ampliar els horaris comercials a la ciutat. Segons el president d'aquesta formació local, Jordi Subirana, Badalona diu no està preparada per ser un municipi turístic ni tampoc compleix amb necessàries per ser-ho. Per cert que Subirana ha anunciat també que de cara al proper mes d'octubre el grup municipal de Convergència i Unió té previst una moció per tractar sobre la subsistència a la ciutat del comerç de proximitat. La moció arriba per debatre amb la resta de grups municipals i per exposar, segons ha dit el president d'Unió, l'immobilisme del govern del Partit Popular per aplicar polítiques apropiades per activar aquest àmbit econòmic de la ciutat. Subirana, que va ser regidor de comerç en el mandat anterior i actualment és responsable d'aquesta àrea a la Diputació de Barcelona, aposta per donar un cop de mà al petit comerç i alerta el Partit Popular de l'incompliment dels acords pactats amb l'aprovació dels pressupostos del 2013 per ajudar al petit comerç. Obrir un debat fent d'una manera doncs, que Badalona sigui turística amb una liberalització total doncs, de dies i d'horari en contra del que sempre ha defensat Convergència i Unió, creiem que no ha de ser aquesta l'opció. Tampoc hi ha ajudes. Doncs, portem 2 anys que no han tingut ni una ajuda de subvenció pactades per Convergència i Unió en el pressupost del 2013 amb el govern del Partit Popular que no s'han dut a terme. I avui i demà l'Associació de Comerciants del Passeig de la Salut ha tret les seves botigues al carrer, una iniciativa que pretén donar la benvinguda a la tardor i que es va haver d'ajornar fa 2 setmanes a causa de la pluja. Els comerciants ofereixen durant aquests dies els seus millors productes al carrer i tenen com a objectiu omplir el Passeig de la Salut de compradors enmig d'un ambient familiar i festiu. Ni per divendres ni per demà dissabte s'esperen però precipitacions i des de l'associació ja han assegurat que si calgués tornar a suspendre aquestes jornades de botigues al carrer, aquestes es realitzarien de cara ja a les rebaixes d'hivern. L'iniciativa Esquerra Unida presentarà esmenes als pressupostos de l'Estat a través del grup d'Esquerra Plural per demanar la descontaminació de litoral badalonació del litoral badaloní i el perllongament del passeig marítim fins a Montgat. La diputada ecosocialista al Congrés, Laia Ortiz, denuncia ara la manca de sensibilitat dels governs autonòmics i estatal amb les qüestions mediambientals.
Es tracta d'una reivindicació que n'hi ha fet en diverses ocasions. La diputada al Congrés, Laia Ortiz, recorda que el seu grup va arribar a un acord amb el govern socialista per descontaminar els solars de l'antiga Lejía Conejo i Explosivos Río Tinto, però mai es va arribar a produir. Ortiz reclama que els pressupostos de l'Estat incloguin ara una partida per a aquesta qüestió, per a la millora mediambiental i econòmica. Zones especialment afectades per activitats industrials que van ser molt nocives, no? I que van produir productes tòxics precisament a la platja, i això no només malmet el medi natural i la platja d'aquí, sinó també té un impacte econòmic per Badalona, perquè això impedeix precisament el desenvolupament, l'aprofitament dels usos per part també de la població. A més, Esquerra Plural demanarà que s'urbanitzi aquesta zona del passeig marítim per allargar-lo fins a lliurar la mobilitat de la zona. Una altra de les reivindicacions històriques del grup ecosocialista a Badalona és convertir l'autopista C31 en una via urbana. Segueix sent una barrera econòmica, social, física, etcètera, no? De tot tipus. Llavors, nosaltres apostem també per una inversió aquí que la faci, converteixi en una via urbana que permeabilitzi molt més la circulació de Badalona, dels habitants del nord i del sud, diguem, de dalt i de baix de l'autopista. En l'àmbit cultural, els ecosocialistes presentaran una esmena perquè l'Estat col·labori en la posada en marxa del Museu del Còmic i la Il·lustració a la Cassi, aturat per falta de recursos. La reforma, la seva tramitació parlamentària, després que la majoria del Partit Popular hagi rebutjat aquest dijous totes les esmenes a la totalitat presentades al projecte de llei del govern espanyol per la majoria dels grups. Impulsa el govern de Mariano Rajoy i ja està en marxa al Congrés. Tots els grups de l'oposició hi han presentat esmenes a la totalitat, però els vots del Partit Popular han servit per rebutjar-les. La nova llei pretén evitar duplicitats, reforça les diputacions en detriment dels ajuntaments, incentiva la fusió de municipis i obliga els consistoris a dirigir-se a Madrid per moltes de les seves decisions. Realmente el ánimo último es potenciar las administraciones locales, como he dicho desde el comienzo de mi intervención, porque las administraciones locales son las más cercanas al ciudadano. Convergència i Unió i Esquerra Republicana, però, veuen aquesta reforma com un atemptat a l'autonomia dels ens locals. Somos municipalistas convencidos, es una traición a los municipios. Para quienes somos convencidos catalanistas, es una nueva traición.